mira, el dia a dia, compaginant una miqueta el que és la vida laboral privada, el treball, i després, quan puc, a mitjan matí, a les horetes, ja a les 12:30 o una, me vinc així, miro el que tenim de feina damunt la taula, els escrits, les entrades, el que n'hi ha que firmar, i després això, secretària d'ells, per mantenir, per projectes, per històries, per tot el que el dia a dia necessita un ajuntament per a funcionar. Aquesta legislatura ha sigut prou fructífera perquè hem passat de pràcticament un funcionament per inèrcia a començar, hem implantat un banc d'aliments que en aquesta època de crisi a la gent, hi ha molta gent, jo no pensava que tanta, però hi ha molta gent que és usuari del banc d'aliments. Hem posat en marxa també el Consell d'Igualtat, molt important en aquestes èpoques, el que estem veient que està passant. Hem fet també molta obra, gràcies també a inversions de la Diputació, perquè este poble és menut i té els recursos que té, però és veritat que a través de la Diputació, inversions financerament sostenibles i diners que han arribat, que jo crec que s'han repartit millor que mai, hem canviat pràcticament l'alumbrat de tot el poble a LED, hem remodelat algunes ceres, hem fet un carrer que tenia alguna problemàtic, els cotxes aparcaven dalt, hem recortat la cera, deixant jardí i tal perquè la gent pugui continuar passejant ample i els cotxes ja aparquen baix, hem fet alguna remodelació i canvis d'aigua pública, d'aigua potable. Jo crec que això, com allò, el de fora ho veurà millor, però la meva sensació és que hem humanitzat molt el que és la institució de l'alcaldia. Jo, quan vaig entrar així d'alcalde a este despatx, molta gent que entrava deia, jo si no havia entrat mai. Ostres, no havies entrat mai? No, és la primera volta que entro en este despatx. Ostres, jo la porta, quan el Crinau ho vist, jo la porta la tinc oberta. Si estic a sola, la porta està oberta. Evidentment, si estàs tractant una multa que tancar la porta per privacitat o per el que sigui. Però jo la porta sempre la tinc oberta i el que vol passa, tal, pel carrer, t'aparen, comenten o tal. És que al final un alcalde té que ser això, un veí més, clar, té un poder de decisió i una cosa, però és un veí més que té que escoltar a la gent el que necessita, el que vol i estar ahí.